A la plaça arrencarem sempre amb un tema d'actualitat de la nostra comarca i n'aprofunditzarem més amb un protagonista. Avui a la nostra entrevista d'actualitat marxarem fins a Reus per parlar-vos d'un nou grup, d'una nova formació musical de rock del Baix Camp, anomenats 2.35, que ha sorgit i que va fer la seva primera actuació aquest cap de setmana a la Sala Òxid de Reus. Ells són el Saura, que és el bateria, el Fonta, que és la guitarra, el James, que és el cantant i guitarra, i el Didac, que és el baix. Per parlar-ne de tot plegat, avui tenim el seu baix, el Didac Casas, que hi és amb nosaltres avui per parlar-ne d'una mica com és aquesta formació, el 2.35, i també de com va anar aquest concert a la Sala Òxid de Reus. Didac, molt bona tarda. Hola, bona tarda, com estem? Doncs Didac, per començar, com sorgeix 2.35? Tu t'has afegit ara amb ells, però una mica com va ser tot, no? De fer aquesta formació de rock al Baix Camp, una mica explicar-nos una mica la trajectòria que heu tingut. Doncs mira, deurà fer ja vora 3 anys que els tres altres components van engegar aquest projecte amb un altre baixista i doncs, bueno, el James tenia ganes de fer alguna cosa, ell ja tenia algunes cançons escrites i es va ajuntar amb els altres i van començar a musicar-ho tot una mica, no? I a composar-ho sencer i a preparar el directe i totes aquestes històries. I doncs devia ser just passat la pandèmia, més o menys, el confinament fort aquell que hi va haver, que l'altre baixista va decidir plegar i justament vaig conèixer el Saura, que és el bateria, i em va dir, escolta, nosaltres tenim aquest projecte, t'interessaria, et fa gràcia? I doncs mira, allí em vaig afegir i pràcticament des de llavors a fondo, preparant-ho tot i donant tot lo que podíem de nosaltres perquè el projecte tirés endavant. I doncs mira, hem tingut sort i hem començat l'any amb bon peu. Doncs el que et volia preguntar és de quin tipus de rock estem parlant, perquè hi ha moltes vessants, hi ha moltes branques. En quin us definiríeu o amb quins grups de música us encasillaríeu una mica de la inspiració del que és 2.35 per una mica situar la nostra audiència? Mira, això és un tema una mica controversial sempre quan parlem entre nosaltres, perquè sí que tenim com uns grups que creiem que són una font d'inspiració de nosaltres, però a l'hora de posar-li un nom, pues, potser un creu que és més pop-punk, l'altre creu que és rock alternatiu. Llavors sempre estem entre aquests dos noms, però si vols un parell de bandes així que creiem que són font d'inspiració, sobretot a les més rockeres, perquè les balades i això després són més personals. Però el tema rock, doncs, per exemple, Simple Plan, Green Day, o grups d'aquí de més a prop, pues, el Canto del Loco o Despistados, doncs, bueno, aquest rock que es feia fa 10-15 anys, que a nosaltres ens agradava molt i que és el que estem buscant. Venen molts records, deien aquestes bandes, és molt fàcil situar, no?, aquest tipus de rock. De fet, a Didac, vosaltres vau crear el vostre primer videoclip anomenat Sueños. En què us vau inspirar per poder fer aquesta cançó i també una mica la història del videoclip, no?, que recull una mica, a mi el que em crida bastant l'atenció és l'emplaçament, no?, i la naturalitat que es fa, sobretot quan comença el bar, també, una mica com vau fer una mica tot el procés aquest de fer el videoclip de Sueños, que ja ha arribat gairebé a les 1.000 visites una setmana. Mm. Doncs mira, va ser una idea una mica esbojarrada. Nosaltres teníem el concert i teníem la por de dir, no ens coneix ningú. Sí que hi ha amics nostres que doncs, algun dia han passat pel local d'assaig, ens han escoltat, els hem ensenyat coses, però aquí ningú ens coneix. I vam dir, vale, hem de treure una cançó, hem de treure un videoclip. Necessitem algo per donar-nos a conèixer. I doncs ens vam plantar, vam mirar dates i vam dir, doncs ha de ser d'aquí 3 setmanes. Per sort el James, que és el cantant, a més va estudiar cinema i tot i ja tenia alguna idea i pràcticament en un cap de setmana ho va muntar tot. En un cap de setmana teníem ja el guió, teníem les persones, bueno, tot el personal tècnic, emplaçaments, i va ser així, va ser en plan, va, doncs tenim aquest cap de setmana per gravar el videoclip. Vam anar, el vam gravar i la veritat és que el resultat per mi és impressionant, o sigui, a mi m'encanta.
Mhm. Ah, Simplement. sí, sí, jo et volia preguntar si teniu previst d'algun altre tema que tingueu vosaltres, teniu previst fer un altre videoclip després de veure aquest resultat i la bona acollida que ha tingut aquest primer. La veritat és que ara mateix s'està parlant de moltes coses, així t'ho dic. No tenim clar res, tenim cançons, perquè el concert, vull dir, fem unes 10 cançons, més o menys, o sigui, hi ha cançons com per arribar a gravar fins i tot un disc, però no sabem res. No sabem si farem una altra cançó i en farem un videoclip. També vam dir de fer com un vídeo líric només, perquè clar, també el videoclip té un cost molt elevat i un vídeo líric és una mica més baratet. Fins i tot, bueno, doncs no sabem. Llavors a veure què passa. Ens estan començant a parlar gent per fer concerts bueno, per donar-nos a conèixer. A veure quina acollida té. Nosaltres tenim ganes, nosaltres tenim les coses. Si fos per nosaltres, demà mateix ho trauríem tot. O sigui, no ens n'estem de que tothom escolti la nostra música. Mhm. Però, bueno, sabem que les coses han de tindre uns temps. Mhm. I a més també de la feina que comporta, no? Tot això de gravar-ho no és fàcil, poder-ho fer així audiovisualment parlant i també de produir-ho, gravar-ho, també intentar-ho quadrar tot plegat. Al final és un procés llarg, no?, el de poder gravar-ho al videoclip. Com va portar de temps a gravar Sueños? Els Soners el van gravar, doncs, va ser un dia sencer, però, no sé, potser ens vam despertar a les 6 del matí i ens en vam anar a dormir a les 2 de la matinada del dia següent. Va ser una cosa entre moure's, no?, anar als llocs i tot, però jo t'ho dic, jo recordo això, despertar-me molt aviat a a la matinada, posar-me a gravar a les 8 del matí perquè ja ho teníem tot preparat i, i sopar allí i ja després de sopar ja recollir tot i marxar. O sigui que va ser un Mhm. dia sencer. Mhm. Sí, sí, Bueno, això és la feina que comporta, que de vegades nosaltres veiem el resultat final, però realment porta moltíssima feina poder gravar un videoclip d'aquestes característiques i s'ha demostrat, no?, amb aquests horaris i de més. Dit que ara el que et volia preguntar és una mica, centrar-nos una mica en el concert a la Sala Òxid de Reus. En primer lloc, com vau viure aquest primer concert vostre? Ja ho has anat dient una mica amb aquestes 10 cançons més o menys que vau poder tocar i l'acollida que va tenir a la Sala Òxid de Reus durant el cap de setmana. no, la veritat és que va ser espectacular. Bueno, nosaltres havíem tret la cançó, sí que teníem alguns amics que sabien que venien, que havien escoltat la cançó i, en certa manera, hi havia una por de dir connectarem o no connectarem amb la gent, però realment va ser espectacular. O sigui, per tema del Covid i això, era tot en taules assentades, no? 4 persones per taula. Bueno, era un tema així, no?, més assentat, una mica més complicat. I en canvi, bueno, a les 2 últimes cançons, que era ja com el subidon final, vam aconseguir que la gent es posés de peu i ho donés tot al seu lloc, però ho donés tot. I, ostres, això per mi va ser una pujada d'adrenalina en aquell moment espectacular. O sigui, jo crec que tots els del grup estem supercontents del resultat del concert i, bueno, la gent que va vindre, que no ens coneixia o que ens havia escoltat només la cançó, ens va dir: "Ostres, és que he al·lucinat. M'esperava algo bo, però no m'esperava algo tan bo com això que ens heu ensenyat aquí". Mhm. Després de fer aquest primer concert, que és una gran passa, el videoclip és una gran passa, el concert és una segona gran passa, quins són els objectius que us heu establert per aquest 2022? Perquè, vaja, en molt poc temps heu pogut llançar dues coses en molt poc temps que són molt importants. El primer videoclip d'una cançó i el primer concert i que tingui aquesta acollida. Quins són els objectius ara a poder fer ja a mig termini? Perquè realment han sigut en molt pocs terminis ja tenir enllestides dues coses que porten molt al seu temps. Sí, home, la veritat és que al final és el que et deia, que no ve d'un dia per l'altre, són 3 anys ja que es porta el projecte gestant, llavors quan surt bé. Però sí, jo crec que per aquest any la idea és intentar girar el màxim que puguem, que ens conegui la majoria de gent i si va bé i ens ho podem permetre, suposo que tindrem ganes de fer un disc o alguna coseta. Però jo crec que la idea és rodar el màxim que puguem, que ens vegin a tot arreu, que la gent ens conegui.
I en aquest sentit, Didac, desitjaríeu poder fer o poder encetar algun tipus de concert, ara que després aquest 2022 ja sembla ser una mica de la reobertura, sobretot en les festes majors, no?, del Baix Camp, en el que podria ser una oportunitat també de poder fer els vostres concerts a l'aire lliure i si la situació pandèmica ho requereix. Teniu l'objectiu de poder fer algun altre concert al territori aquí al Baix Camp o poder-ho també emplaçar a les festes majors d'estiu, que és on hi ha una gran oportunitat i una gran demanda de concerts? Sí, la veritat és que l'objectiu al final és aprofitar aquestes festes majors d'estiu, que és quan hi ha més probabilitat de fer concerts. La part bona, si li vols trobar una part bona cantant castellà, és que podem també moure'ns una mica fora de Catalunya. Llavors, hi ha alguna persona interessada de fora, de moment no sabem res, tots són rumors, tots són paraules de bueno, aquest m'ha dit que potser li interessaria que anéssim a tocar aquí, però clar, al final pràcticament sent el que som 4 persones que no ens hi dediquem al 100%, que al final estem començant, tampoc ens podem moure molt. Però bueno, per poc que puguem ens mourem, vamos, allí on ens cridin anirem. I si pot ser per aquí prop, vamos, bueno, com a casa no hi ha millor lloc. Didac, ja per anar a acabar l'entrevista, han sigut 3 anys de fer aquest projecte i com molt bé has comentat, doncs esteu molt de celebració per aquest concert que heu pogut fer, després també del llançament del videoclip. Com definiries 2.35 si fos amb una paraula, amb una frase, vaja, dels membres del grup, no?, de com heu fet aquesta comunió i del que vindrà en aquest 2022? És una bona pregunta, no? Explosivitat, ganes. Sí, unes ganes explosives, és una cosa que, bueno, ens volem menjar el món, realment els 4 tenim una il·lusió al damunt que no ens la traiem. Doncs ens quedarem amb aquesta paraula, Didac Casas, baix del grup 2.35, no ens oblidem del Saura, que és el bateria, el Fonta, que és el guitarra, el James, que és el cantant i guitarra, que són els membres del grup 2.35, aquest grup de rock del Baix Camp que ha sorgit. Moltíssimes gràcies per atendre'ns, Didac, al programa de la plaça, al programa en xarxa de Baix Camp Ràdio, i que vagi genial aquest 2022 en què també us puguem seguir la pista i podem veure una mica aquesta evolució del grup 2.35, aquest grup de rock del Baix Camp. Moltíssimes gràcies, espero que ens podem anar veient.